Muchas gracias, señora alcaldesa, señor regidor, señores y señores regidors. En primer lloc, el que volia era sobretot agrair la presència de les diverses entitats ciutadanes que avui ens acompanyen en aquest important debat en què analitzarem la situació actual i les distintes propostes per a València. Però la senyora Barberà porta 19 anys sense sotmetre's a cap tipus de debat amb l'oposició, un fet que no té precedents segurament en Espanya. No sabem si és perquè ja no se sent amb l'energia per a fer-ho, si no troba arguments per a defendre la seva gestió o si percep que ja no serà part del futur d'esta ciutat. Però més enllà d'això, València és molt més que l'actual govern municipal i qui està al capdavant d'ell. Estem plenament convençuts que la nostra ciutat, si canvia el rumb i es prenen les decisions correctes, té moltes potencialitats per a conquerir el paper rellevant i avançat a què tots aspirem. Però, efectivament, València també té dificultats. A hores d'ara superem els 100.000 parats. Perdem habitants per primera vegada en molt de temps. Una de cada 4 famílies es troben per davall del llindar de la pobresa i joves ben formats estan dirigint la seva mirada lluny d'ací per a construir la seva trajectòria vital. Les polítiques d'austeritat han provocat una important caiguda de la demanda interna i el tancament de centenars de comerços i d'altres negocis que són essencials per tal de mantindre la vitalitat de la nostra ciutat. Cal respondre a aquesta situació, però les polítiques actives d'ocupació i promoció econòmica són raquítiques i no estan a l'altura del problema. D'altra banda, el govern municipal ha multiplicat per 5 el deute, que avui es torna a estar al voltant dels 1.000 milions d'euros, ja ha baixat les inversions a la meitat en relació amb el pressupost de 1992. A més, este és l'Ajuntament que menys inverteix per habitant de totes les grans ciutats espanyoles. La Generalitat també està aplicant una reducció d'inversions per a València, una reducció molt superior als retalls mitjans que està patint el conjunt de la comunitat. A més, ha anul·lat definitivament 30 projectes per a València per valor de prop de 80 milions d'euros que afecten a col·legis, hospitals i vivenda necessaris en distints barris de la nostra ciutat. En relació amb els pressupostos de l'Estat, només recordar que des que governa el senyor Rajoy, que era qui anava a solucionar tots els nostres problemes, han caigut més d'un 60% les inversions de l'Estat en la nostra ciutat. D'altra banda, és ben cert, com s'ha dit, que els veïns i veïnes i les seues associacions estan denunciant un increment de la brutícia i un important deteriorament de la situació dels nostres carrers, jardins i solar, que segurament també és producte de constants retalls i retards en els pagaments a les empreses que treballen en la ciutat. També hi ha problemes importants en l'àmbit educatiu, en els dels serveis públics de salut i en el desplegament de la llei de dependència que fan patir a moltes famílies valencianes. Precisament, demà el sector de l'educació viurà una vaga general amb la que el nostre grup, evidentment, es solidaritza contra unes polítiques i unes noves normes que estan danyant l'equitat i agreujant l'exclusió. Senyores i senyors, és probable que el portaveu del grup popular tinga la tentació d'afirmar que no existeixen propostes ni alternatives. I, per cert, normalment en totes les ciutats on se fa això comença parlant de l'alcalde del l'alcaldessa i si no, algú del seu govern. Aquí és al revés. Pareix que els que d'alguna manera estem governant són nosaltres, però de moment encara no és això. Però des del primer dia, com li deia, el grup socialista no ha fet cap crítica sense oferir una alternativa prèviament dialogada amb la ciutadania. Avui tornem a presentar un ample catàleg de propostes que entregarem novament. Una de les coses que hi ha que fer per contribuir a reactivar l'economia de la ciutat és no contribuir a empitjorar-la. Ha d'acordar-se un pla concret que tinga com a objectiu que tots els proveïdors de l'Ajuntament cobren en els 30 dies com estableix la llei i s'eviten els enormes interessos de demora que paguem cada any. Les polítiques actives d'ocupació necessiten un acord molt més ambiciós que l'anunciat
pel Pla de xoc contra la desocupació, que incrementi els recursos i intensifiqui el compromís de totes les àrees de gestió amb la creació d'ocupació. La nostra despesa en aquesta matèria és una de les més baixes d'Espanya, concretament el 0,7 del pressupost. D'altres ciutats, per exemple, com Barcelona, dediquen el 2,5 i és per això que tenen resultats més positius en aquesta matèria. També cal impulsar noves possibilitats per al turisme cultural, en el que tenim grans oportunitats i reclamar definitivament una reducció de l'IVA cultural que està afectant greument als nostres artistes i injustament a molts sectors, entre ells, evidentment, les nostres falles. La rehabilitació ha de ser un motor de la reactivació. Cal delimitar les zones de la ciutat prioritàries per acollir-nos als nous plans d'ajudes estatals, peatonalitzar el centre històric, que a banda de pintar-lo ja seria hora de començar. Concentrar les actuacions en la ciutat consolidada i evitar incrementar la destrucció de l'horta i, com no, desbloquejar immediatament la situació de l'energia. Hi ha moltes possibilitats per a crear les ocupacions del futur. En relació amb l'àmbit escolar, és necessària la creació de lo que hem dit contracte família, que comprenga prestacions com les de menjador, transports i material, prestacions de les quals, per cert, s'està retirant la Generalitat i creant no vull concloure sense expressar la nostra repulsa per l'assassinat d'una altra dona a la Torre de les Maçanes i insistir en la necessitat de continuar sostingudament les polítiques de gènere i especialment les orientades a la prevenció i el recolzament de les víctimes. Moltes gràcies.